El conte dels tres senglars i el gran incendi forestal. Hi havia una vegada tres senglars que vivien en un bosc de roures i alzines. Era un bosc molt frondós, on també hi havia arbres i arbustos de totes les mides, i es feia difícil travessar-lo si no era pels camins. Era tan frondós i dens, aquell bosc, que les capçades dels arbres es feien pessigolles quan les movia el vent. A l'hivern era fresc, però a l'estiu hi feia molta calor i els arbres passaven molta set. Els senglars coneixien ja de ben petits la història del gran incendi forestal, un foc descontrolat, molt perillós i ràpid, que cremava els boscos densos i atapeïts. L'àvia, que era molt sàvia, els l'explicava vora la llar de foc. Fa uns anys el gran incendi forestal va arribar i va cremar tot el que va trobar pel camí, fins i tot les cases que no estaven ben preparades per aguantar el pas del foc. Però no sempre és perillós el foc. Si se'n fa un bon ús, pot ser molt beneficiós i fins i tot necessari. Ens fa falta per escalfar-nos, per cuinar i per il·luminar-nos. I també el podem fer servir per millorar les pastures dels animals i fins i tot per prevenir-nos del foc dolent. Mireu, si fem foc en una zona de manera controlada, difícilment tornarà a cremar. Ho enteneu? El temps va anar passant i els tres senglars es van fer grans i van decidir construir-se una casa per viure-hi. Van demanar ajuda a un arquitecte que els va dissenyar la casa i a una enginyera forestal que els va informar sobre l'origen del foc i les mesures necessàries per protegir-se dels incendis forestals. L'enginyera els va dir que perquè hi hagi foc hi ha d'haver tres elements: calor, oxigen i combustible. La calor pot ser provocada de manera natural, per un llamp, per un volcà, o de manera artificial per una cigarreta mal apagada, una foguera, una guspira d'una barbacoa. L'oxigen es troba a l'aire que respirem, o sigui, n'hi ha per tot arreu. I el combustible? El combustible són els arbres i els arbustos que hi ha al bosc. Com més arbres i arbustos hi hagi a prop de les cases, més risc que el foc es converteixi en un incendi forestal descontrolat i perillós i afecti les cases i la gent que hi viu. Per tant, la solució per protegir del foc una casa, una granja o qualsevol lloc on hi hagi persones o animals és deixar entre aquests espais i el bosc una zona en què els arbres estiguin separats i no hi hagi matolls ni herbes seques. Així, en cas que el foc aparegui al bosc, no trobarà aliment per seguir cremant i arribar a tocar de les cases. Si vivim a prop d'un bosc i tenim un jardí, cal que sigui resistent al foc i l'hem de mantenir ben cuidat. Si complim aquestes mesures, protegirem la nostra casa, les nostres coses i, el més important, ens protegirem a nosaltres mateixos. Llavors, el germà petit va preguntar: però tallar arbres no és dolent per al bosc? I l'enginyera forestal li va explicar que no, que al contrari, que a part de protegir-nos d'un incendi forestal, tallar algun arbre pot ser molt beneficiós per al conjunt del bosc si es fa adequadament. A més, la fusta és necessària per fabricar mobles, per fer paper, per escalfar-se. Els enginyers i les enginyeres forestals saben quina és la millor manera de tallar els arbres per afavorir el bosc i els animals que hi viuen. I també és molt important que el bosc que hi ha més enllà de les cases estigui cuidat i preparat per l'arribada de l'incendi forestal. Però això ja seria per parlar-ne un altre dia. El germà petit, que tenia moltes ganes de viure a la seva casa nova i es volia afanyar a construir-la, va decidir que no li feia falta seguir cap mesura de prevenció contra els incendis forestals. Si arriba el foc, m'hi encararé i protegiré casa meva, va dir. I es va fer la casa en un tres i no res. La germana mitjana es va construir la casa i va deixar una zona de distància respecte al bosc de 25 metres, amb els arbres separats, els arbustos tallats
i les herbes triturades. Però tot i haver tallat alguns arbres per protegir-se, va mantenir un espai agradable per fer-hi la migdiada, allà sota l'ombra d'un vell roure. I mai més no va fer cap manteniment de la zona, de manera que els arbustos van anar creixent any rere any. El germà gran havia estat molt atent a les explicacions de l'enginyera i va decidir seguir les seves indicacions al peu de la lletra. Va deixar una àmplia zona de protecció entre la casa i el bosc, és a dir, va tallar els arbres de manera que les seves capçades no es toquessin i va eliminar els matolls i les herbes seques. També va tallar les branques dels arbres que arribaven a tocar de la teulada de la casa i va crear un jardí amb plantes resistents al foc. A més, va instal·lar una tanca d'un material metàl·lic que no es cremava i va guardar la llenya per a la llar de foc separada de les parets de la casa. I de tant en tant també recollia les fulles i les branques seques que queien dels arbres i dels arbustos i arrencava les herbes que anaven creixent, fins i tot les de la teulada. Quan van acabar les seves obres, els tres germans, contents i orgullosos de les seves cases, van viure tranquils durant uns anys. Però un dia d'estiu molt calorós i amb un vent molt fort i sec, el gran incendi forestal va arribar. El germà petit, en veure el foc a l'horitzó, es va espantar molt perquè es va adonar que la seva casa no estava preparada. Com que l'incendi encara era molt lluny, va decidir que el més segur era marxar. Va agafar quatre coses imprescindibles i va dirigir-se sense perdre la calma, això sí, cap a casa de la seva germana mitjana. A la casa de la germana mitjana, els dos senglars creien que estaven segurs. Però de cop i volta, la tanca vegetal que envoltava la casa es va encendre i el foc va començar a avançar pel jardí que estava mal cuidat, ple de matolls i d'herbes. Aleshores, un fum negre va omplir l'espai. No veien res i van començar a tenir dificultats per respirar. Els dos germans sabien que no era segur marxar sols de casa si tenien el foc tan a prop, però just en aquell moment va arribar un policia que els va recollir i els va portar a refugiar-se a casa del seu germà gran. Des de cal germà gran, els tres senglars observaven de lluny com el foc avançava a una gran velocitat ajudat pel vent. Passava d'un arbre a l'altre, d'un arbust a l'altre, com si fos una catifa. Llavors van veure com el foc s'apropava a la casa, però es va fer petit de cop en trobar la franja de protecció. Una guspira va saltar dalt d'un arbre i el va encendre, però com que cap de les branques tocava la teulada, el foc es va apagar quan va haver cremat totes les fulles de la branca. Els tres senglars van passar una mica de por, però el germà gran estava tranquil, perquè sabia que a casa seva tots estaven segurs. En veure venir el gran incendi, havia tancat totes les portes i finestres, havia desconnectat la llum i el gas de la cuina i havia tingut temps de demanar ajuda als bombers. Finalment, el foc va vorejar la casa i va passar de llarg. Els tres germans, una vegada recuperats de l'ensurt, van decidir quedar-se a viure a casa del germà gran. Es van repartir les tasques per cuidar el bosc i el jardí i preparar l'entorn per quan tornés a arribar el gran incendi forestal. Fins i tot van demanar a un amic que tenia un ramat d'ovelles que les portés a pasturar a prop de la casa per ajudar-los a mantenir a ratlla les herbes i els arbustos petits. A partir de l'experiència viscuda aquell dia, els tres senglars van comprendre que als nostres boscos d'incendis forestals sempre n'hi haurà, però que el més important és aprendre a conviure-hi i estar preparats per quan arribi. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat!